Benvolguts a un nou episodi d'Agropodcast. Avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres Josep Ramon Pons. Hola, molt bon dia. Benvingut. Teniu algun pla ja per començar a implantar tot això en el sector? Com ha evolucionat el comerç internacional des que estàs tu a la direcció del... Ell és assessor dins del Consell d'Assessors d'Arcosyn, ho he dit bé? Sí, ho has dit bé. Assessor dins del Consell Assessor d'Arcosyn. Molt bé. I després ets el president de la FEMAC. Correcte. I com a president de la FEMAC, ens sabries explicar què és el clúster? A veure, el clúster de la FEMAC neix ja fa més de 25 anys. Llavors, en un principi neix com el clúster de la maquinària agrícola. Els primers anys, el clúster podem dir que es divideix en dues etapes. La primera etapa va ser quasi única i exclusivament l'associació d'una sèrie d'emprenedors dins de la fabricació de maquinària agrícola, amb la qual se va treballar principalment la internacionalització. Al cap d'uns anys s'inicia una segona etapa, on se donen no per acabada, sinó com a continuista de la primera, on s'amplia tot l'espai, diguéssim, del que és el món agrícola. No tan sols la maquinària agrícola, sinó que s'incorporen fertilitzants, bioestimulants, insecticides, llavors, startups, centres universitaris, centres tecnològics. I llavors això vol dir que fem com un 360 graus des de que se treballa el camp per poder preparar la terra per fer la sembra fins tot el procés a lo que és la collita i la postcollita. Aprofitant aquest canvi i també al seu moment se va fer un nou pla estratègic, es va ampliar el que era la definició del clúster. El que fins ara era tan sols maquinària agrícola va passar a ser fabricants i medis de producció agrícola, amb un nou sentit i un nou enfocament, i a més que va servir per a obrir un ventall de possibilitats i fer molt més gran el que és l'objectiu final del clúster. Sí, la veritat és que des d'aquell moment vam aconseguir ampliar i ara toquem tota la cadena de valor de l'agricultura. Correcte, sí. I ara em sabries dir quins són els objectius del clúster? La internacionalització no la perdem de vista perquè és l'origen del clúster. Últimament, i amb tot el que comporta les noves tecnologies, s'ha incorporat la innovació i també un dels problemes que darrerament és un camp de batalla és el talent. Com buscar i trobar gent que estiguin disposats a treballar en aquest sector i que aportin el seu talent per millorar i fer créixer el clúster. Aquests són 3 eixos verticals. Després, aquí hem afegit 3 eixos transversals, com és la sostenibilitat, la col·laboració i la competitivitat. Llavors, entre els verticals i els transversals, fer tot un conglomerat que dins del pla estratègic farà que treballem buscant sinergies entre les empreses del clúster i pugui anar creixent cada dia més. Molt bé, i ara havíem comentat que la internacionalització al final és un punt clau que està des del principi dels orígens del clúster, i ara amb aquest nou pla estratègic, com ha definit la FEMAC aquest pla estratègic d'internacionalització i innovació? A veure, la internacionalització, ja ho dic, ve dels seus orígens, i vull dir, s'ha fet molta feina amb el tema de la internacionalització. Al principi, amb col·laboracions i participació a fires conjuntes, amb missions empresarials, amb estudis de mercat, viatges col·laboratius, i que tot això va servir per, si tirem 25 anys enrere, el tema internacional era molt escàs. I llavors el clúster per això va servir per impulsar precisament tot el que és que les empreses s'animessin i es projectessin de cara a ser internacionals. No semblava fàcil perquè tothom tenia les seves pors,
però bueno, gràcies a la inèrcia del clúster i amb el bon feeling que es va generar amb tots els que érem en aquell moment, pues se va poder dur a terme. I avui en dia podem dir amb orgull que totes aquelles empreses que van iniciar el clúster i que es van treballar la internacionalització, pues avui totes tenen presència internacional. N'hi ha que han fet més, n'hi ha que han fet menys, perquè també pues, el seu producte demana unes característiques concretes pues, a cada país i després també pues, el mercat de casa, pues, si es tira més o no es tira tant, pues, les empreses s'obren més cap a l'exterior o van a mig gas i es queden al país nacional, diguéssim, a l'interior, preveient que el dia de demà poden estar preparats per poder fer aquesta projecció internacional. En quant a innovació, des del clúster s'intenta impulsar la investigació i el desenvolupament a llarg plaç dels membres del clúster i afegir valor a la cadena de l'agricultura. I per què? Vull dir, avui en dia amb innovació es poden fer moltes coses, i cada dia és un pas més. I a banda, si parlem que el clúster ja ve d'una història considerable, com poden ser més de 25 anys, la innovació als seus inicis era una i avui n'és una altra. El món va molt més de pressa, amb una altra velocitat, se necessita investigar i col·laborar amb d'altres empreses per poder ser més forts i més potents a l'hora de sortir als mercats internacionals que parlàvem abans. I llavors, vull dir, la innovació és un punt molt fort dins del clúster i que es treballa amb diferents projectes que van sortint del dia a dia i de les necessitats de cada soci del clúster. Bueno, precisament hem tingut a un dels episodis el fundador de la FEMAC i ens va explicar la importància de la internacionalització i la innovació des del minut zero en la seva empresa. O sigui que hem sabut donar-li continuïtat amb aquests valors. Sí. A més que t'expliques això em sembla molt bé, perquè ell va ser un dels precursors del clúster. Vull dir, ja al seu moment i als seus inicis, quan se va fer la proposta, recordo que hi havia el conseller Subirà i el conseller Josep Grau, que el conseller Josep Grau era del territori, era de Lleida, i van fer la proposta amb el Josep Maria Prades, que és i a més va ser el primer president del clúster, i es va fer una assentada, es va fer uns primers passos i estudis de per si els fabricants de maquinària agrícola podíem estar interessats en iniciar aquest projecte d'internacionalització i en formar el que era el clúster en si. Els estudis jo crec que van ser... Jo hi vaig participar també, ja era molt més jove en aquell temps, i sé que van ser molt interessants, es van fer projeccions al mercat italià, al mercat dels Estats Units, es van presentar com treballaven, què és el que feien, i va ser molt enriquidor per ajudar-nos a tots en aquells moments, o teníem ganes de tirar endavant el clúster, per poder posar la primera pedra i tirar endavant. Vull dir, jo crec que va ser una experiència, repeteixo, gratificant, enriquidora, i que va anar molt bé i ara s'estan veient els resultats. Sí, la veritat és que sí. I al clúster fem moltíssims projectes. Em sabries dir algun que haguem fet recent? Un de casa, d'un fabricant de maquinària agrícola de casa, com pot ser el Cultisensor, que, a més, ja que has fet menció a l'empresa del president anterior, que és Gimpa, han dut a terme ells en col·laboració amb d'altres entitats. I és una màquina, un aparell, un apero per treballar el sòl i preparar el sòl abans de la sembra, amb la qual han afegit sensors per poder estudiar la duresa de la terra, la humitat, si ha d'anar més fondo o no cal anar tan fondo, depenent de les característiques del sòl. I vull dir, són coses que són petits detalls que en un principi et pot pensar, ostres, i amb una pero agrícola lo pots sensoritzar i pots innovar d'aquesta manera? Doncs sí, és possible. Llavors, aquest te l'anomeno com un projecte proper de casa d'una de les empreses de la FEMAC, i després també l'altre programa, que és el de Suave,
que aquest ja és un projecte europeu i que està enfocat a impulsar l'agricultura urbana sostenible. També dins dels eixos hem parlat de la sostenibilitat, doncs aquest projecte és un projecte ja no a nivell intern, sinó a nivell d'Europa, amb la qual també han col·laborat diferents empreses i organismes i que és un clar exemple que no tan sols abarquem el que és el territori, sinó que també ens obrim a projectes a nivell europeu i internacional. I abans hem parlat sobre la innovació. Com els socis, com veieu que la FEMAC està impulsant la innovació en les empreses sòcies? La innovació. Avui sense la innovació no pots sortir de casa. Has d'innovar, sí o sí. Correcte. Llavors, això, que sembla fàcil, no ho és tant. I crec que la FEMAC, des dels òrgans administratius i tant per part del Cluster Manager com dels Product Managers que tenim en aquest moment, que fan molt bona feina, atansen i notifiquen els projectes que hi ha i més o menys van contactant amb les empreses que podria ser interessant per a elles acollir-se en un projecte d'aquests i ajudar-les i acompanyar-les dins d'aquests projectes perquè puguin créixer i incorporar-se dins d'aquesta cadena de valor sense quedar aparcats esperant a veure què passa. No, la FEMAC fomenta que les empreses vagin amb aquesta velocitat necessària pels dies que, per la situació actual i tal com se presenten els nous projectes aquests nous, fomenta i ajuda a les empreses del clúster a que agafin aquest tren i que innovin i s'adaptin a les noves situacions. I la sostenibilitat, al final, està a l'ordre del dia en qualsevol sector, en qualsevol empresa i, sobretot, en el sector agrícola. La sostenibilitat ja és una paraula, per mi, particularment una mica complexa, no? Perquè, i més si la vull adaptar o la volem adaptar dins de la maquinària agrícola o amb els fertilitzants, amb els bioestimulants, amb els insecticides, amb les llavors, potser s'hi adapta més, perquè es poden fer estudis i es poden fer projectes de cara a que aquests productes siguin més sostenibles dins d'aquesta cadena de valor. La maquinària agrícola també pot acompanyar, tot i que ja ho dic, ho veig com adaptar una maquinària agrícola que sigui més sostenible. Segurament que és així, com el projecte aquest del cultilògic que t'he posat com a exemple abans, perquè dius, ostres, si amb la maquinària aconseguim que sensoritzant ens estalviem de fer força al tractor, perquè va graduant la intensitat que ha de passar la rella pel camp. Si és més humit o més sec, també ajudem a que la humitat del camp estigui resguardada. Vull dir, no evaporem tant, perquè allò sabem que és... sabem no, o sigui, la informació que ens dona la innovació, la tecnologia aquesta d'incorporar aquests diferents sensors dins de les màquines, t'ajuden a treballar per fer molt més sostenible aquesta preparació del camp. Te podria posar aquest exemple o podria posar d'altres exemples com atomitzadores o herbicides, també que s'apliqui tal com s'aplicava abans, com podem dir, sense controlar el que llançaves als arbres fruiters, a les vinyes, a l'hortifruticultura o qualsevol altre lloc, amb l'ajuda de la innovació també llances el producte necessari. O sigui que amb això ja estalvies i ajudes a que siguin productes més ecològics i més sostenibles. I ha quedat claríssim que a la FEMAC fem moltíssimes coses, molts projectes, però quin benefici tenen les empreses sòcies? El benefici, quasi bé t'ho he dit abans, vull dir, és el benefici d'adaptar-se a les noves situacions i de que no es quedin enrere. Vull dir, a part, jo sempre he dit que estic molt a favor de lo que és el networking, que les paraules ingleses no és que m'agradin massa, però aquesta sembla que està molt assentada. Ha sortit a pràcticament tots els episodis la importància del networking. Doncs jo és un dels valors que més importància hi dono, perquè
ser del clúster de la FEMAC, siguis del sector que siguis, del centre tecnològic, de la universitat, dels agrotecs, de les startups. Ara no fa gaire venim de fer la immersió estratègica que fem cada any. A part de fer l'assemblea, de les sessions que es poden fer, que són molt interessants, del team building, que precisament és per fer això, per fer networking i per conèixer les diferents empreses que hi ha dins del clúster, doncs clar, el poder assentar després o poder participar d'una xerrada amb els diferents socis del clúster t'ajuda molt, perquè parles de temes que tots tenim a les nostres empreses, temes semblants, i quina solució hi dones, i com ho fas, i quan has obert aquell mercat, quins passos has seguit. Ostres, si em poguessis ajudar, si em poguessis dir, si poguéssim fer una xerrada perquè tots els que tenim aquesta intenció us puguem escoltar els que ja heu fet aquest pas. Vull dir, aquest networking, aquesta comunicació, aquesta conversa que pots tindre en aquests moments, tant si són a les juntes o amb jornades d'immersió o quan te trobes amb qualsevol altre motiu, amb una fira, amb un viatge, amb una immersió estratègica, tot això crec que és vital per cada empresa i és un valor afegit que tens per ser membre del clúster. Recordo una de les últimes juntes directives que mentre estàvem tots dinant al restaurant, després d'haver fet la nostra reunió, va sortir així, sense planejar-ho. Vam començar una conversa on tots vau explicar quins reptes havíeu enfrontat aquest últim any i tots vau sortir molt contents. Sí, i molt bon exemple perquè veníem de fer una junta i vam dir, ostres, dinant farem una ronda de preguntes per a veure què tal anava l'any dins dels diferents components o de les diferents empreses que composen la Junta. Va ser molt interessant i a més vull explicar una anècdota que jo sempre que em parlaven de cultius d'alt valor sempre pensava, ostres, per què diferenciem cultius d'alt valor i cultius extensius, no? I després de sentir parlar i de la ronda de preguntes, a mi em va quedar molt clar la importància que tenia en els cultius d'alt valor i que era una cosa per reflexionar dins de les empreses de dir, ostres, potser hem de buscar d'altres alternatives i no quedar-nos només amb el que estem fent, perquè d'allí va sortir bastant evident que els cultius extensius, aquest any passat, han estat amb, no diria crisis, però sí que han minvat la seva rentabilitat i, en canvi, els cultius d'alt valor tenien una emergència i una efervescència de cara a que els havia anat bé, en definitiva els havia anat bé. O sigui, teníem una comparació dels cultius extensius que havien anat a la baixa i teníem la percepció de les empreses que treballaven amb cultius d'alt valor que havien anat a l'alça. I llavors és un tema que dius, ostres, i dinant ho vau fer? Doncs sí, dinant, i a més va ser enriquidor i amb visió de futur i de reflexió perquè poguéssim dir que allò que jo no coneixia o que tenia dubtes va quedar palès i evident que s'ha de tindre en compte. Sí. Les universitats i els centres tecnològics que formen part de la Junta també van dir la seva i també van opinar sobre ells. I anaven amb la mateixa línia, vull dir que els cultius d'alt valor potser són els projectes que més tenen i que més treballen. Llavors, sense depreciar els extensius, però va ser, no vull dir un toc d'atenció, però va ser un toc de reflexió. I ja per últim, per acabar, què li diries a una empresa que s'està plantejant formar part de la FEMAC però no ho té clar? Mira, pel motiu que he dit del networking, per això sol ja li aconsellaria, perquè sempre les opinions que puguis tindre de diferents empreses, siguin del teu sector, siguin d'un altre sector, ja li aconsellaria que formés part de la FEMAC, a part de tots els beneficis que em pot traure, perquè sigui l'empresa que sigui dels diferents sectors, sempre hi ha aquests projectes que ja he dit que des del
del grup de persones que esteu a l'administració, faciliteu i comuniqueu i promocioneu que s'hi puguin adaptar, doncs sempre hi ha coses que em pots treure un benefici. A més, no tan sols per tu, sinó per les empreses que col·laboren amb tu, perquè aprens per tu mateix, pel teu interès, i a més aprens de tota la informació que et poden donar els altres que formen part del projecte. O sigui, que per aquestes dues coses, o sigui, pel networking, per estar al dia, per estar informat, per saber les experiències que tenen les altres empreses, i després per projectes d'innovació, de col·laboració, de qualsevol altra cosa, el benefici segur que hi és. Moltes gràcies, Josep Ramon, per haver assistit aquí amb nosaltres. Ha sigut un episodi molt interessant, així que gràcies. Gràcies a vosaltres per donar aquesta oportunitat i espero que s'hagi entès mitjanament bé el missatge que volíem llançar de què és el clúster de la FEMAC i quins objectius té i cap allà on va. Jo crec que a partir d'ara quedarà tot molt més clar. Molt bé. Així que, gràcies i moltes gràcies a tots per haver seguit l'episodi. Encara queden uns quants per acabar la temporada, així que ens veiem aviat.